Tota aquesta exposició, el punt d'unió de tota l'exposició és el cub. El cub representa per Llull, i per mi també, una veritat essencial, perquè és una figura que no es dona espontàniament a la natura i per tant representa alguna fet per l'home. El 2004 em van demanar una obra sobre Llull. Em van parlar per primera vegada de l'escala de Ramon Llull, que és una escala que té 8 esglaons, cada un dels quals és un nivell de creixement espiritual. I jugant amb aquests cubs, partint d'una base quadrada formada per 9 cubs, em va sortir la primera escala de l'enteniment, el 2004, que és el principi de tot aquest projecte. Em va agradar molt aquesta escala perquè té una particularitat, i és que primer que està format per 36 cubs, cada un dels quals representa, ja ho hem dit, una veritat essencial, i després perquè el valor de l'espai ocupat i desocupat és simètric. O sigui, si féssim un altre al costat exactament igual, encaixaria perfectament i formaria un poliedre regular. Totes aquestes coses, aquestes fórmules matemàtiques, fan que la peça estigui especialment harmonitzada. I bueno, a mi em va captivar aquesta peça. I a partir d'aquí, fa un parell d'anys, l'Antoni Vilacases em va proposar fer una exposició a Volart. Jo li vaig proposar el projecte aquest Llull, però que a partir d'aquí vaig fer una sèrie d'escultures, d'escales, de projectes. La tinc feta en alumini, la tinc feta en pedra, sempre en petits formats. I li vaig proposar i vaig desenvolupar tota una teoria molt particular sobre Ramon Llull. Jo no sé molt de Ramon Llull perquè llegir avui dia a Ramon Llull és difícil, tens que ser un acadèmic, tens que posar en el segle XIII, que no és fàcil, tens que entendre, tens que tenir bàsicament una formació que jo no tinc, però el que sí que m'ha arribat a través de tots els científics, filòsofs, als que va influir Ramon Llull, ens ha arribat una quantitat d'informació que som incapaços de relacionar amb Ramon Llull, però que hi és al darrere de tot això. En arquitectura, l'Escorial, per exemple, està feta amb una lògica matemàtica lul·liana, Newton també el va influir, fins al punt que avui dia es parla de que el llenguatge binari dels ordinadors té un dels seus orígens en els escrits del Ramon Llull. O sigui que sabem més del que ens pensem sobre Llull. Una altra cosa que tinc que dir és que la major part d'aquesta exposició no sabré si és bona o dolenta fins que la tingui muntada, perquè realment no veuré les peces fins que estiguin al seu lloc. He fet una maqueta amb 50 cubs, cada una de les quals representa, a més d'una veritat essencial, representa també una disciplina. Ramon Llull té publicats més de 280 llibres, va abarcar totes les disciplines de l'època i els que no eren de l'època. Llavors hem fet construir uns cubs de 50 centímetres d'aresta, de pòrex d'alta densitat, pintat, que llavors perd una mica la identitat del pòrex i agafa qualsevol altra. A mi em recorda bastant el que és el formigó, o sigui que semblen molt més denses i molt més pesades del que són en realitat, per fer aquesta instal·lació possible. He imaginat aquests 50 cubs distribuïts per un espai. 36 d'aquests cubs es posen d'acord per crear i per construir l'escala de l'enteniment, i els altres queden sueltos. I hi ha uns quants que estan tallats d'una manera obliqua i òpticament sembla que travessin les parets. Això vol dir que, per mi, que estem explicant a l'abast del coneixement que realment podem assumir i el que no podem assumir. O sigui, jo particularment de Llull en sé poc,
i de lo poc que sé està visible, però és molt més el que està fora d'aquestes parets, el que transcendeix aquest espai, que el que hi ha a dintre. I això és una metàfora de lo que és el coneixement en general. Després, ja he dit, he fet una peça que és la mateixa, però sense que els daus quedin explícits, i aquesta peça la posarem de moment, i espero que per sempre, a la Universitat Pompeu Fabra. Des que vaig començar a fer coses sobre aquest tema, la meva il·lusió era que aquesta exposició, aquest projecte, tingués un marc universitari, perquè entenc que és molt propi de Llull. A través de Pelegrí Viader, professor de matemàtiques i persona lligada a l'administració de la Pompeu, a través d'Amador Vega, que és un lul·lià doctor en filosofia per la Universitat de Freiburg i professor d'estètica a la Pompeu, i un expert lul·lià que ha escrit sobre ell i que coneix molt bé. A través d'ells dos vaig tenir la possibilitat de treballar aquest projecte dintre d'aquest context universitari. A mi, que m'agraden molt els icones, m'agrada molt treballar sobre un tema, he treballat moltíssim sobre el cub, i vaig pensar que un arbre era una icona de tot, d'extraordinari. I llavors, una de les peces importants d'aquesta exposició és un mural que he pintat a mida d'una paret que hi ha a l'Espai Volart 2, que fa quasi 8 metres d'amplada. Llavors he pintat a l'Arbre de la Ciència, una de les obres cabdals de Ramon Llull. A la part fosca, la part índigo, és on es veu claríssimament la cal·ligrafia. Això representa el coneixement. Llavors, a dintre de l'arbre està el coneixement que coneixem. I fora, al rojo rotco, està tot el que més, que és, com en el cas de l'escala d'enteniment de la instal·lació del pis de baix, és molt més gran, evidentment, que el que coneixem. No he dit, però és obvi que l'arbre vol dir que té una base única, unitària, una vegada més, un cub, un arbre, però cada una de les branques és una disciplina diferent. Llavors va creixent a mida que el coneixement també va creixent. El tema, sempre que jo faig alguna cosa, és que el que jo faig transcendeixi d'alguna manera a l'anècdota que ha iniciat el procés. O sigui, a mi m'interessa, per sobre de totes les coses, fer una escultura bella. I m'interessa fer una pintura bona. Si, a més, s'enriqueix per aquesta anècdota que ha iniciat el procés, per aquest contingut espiritual, si es vol dir així, meravellós. Però si no, l'obra per si mateixa està acabada.